Benvinguts i benvingudes al podcast. Capítol 12, segona temporada. Qui diu que l'escola és un desastre? A mi em pot fer pensar més, fer-me noves preguntes, d'aquesta pregunta arribar a més conclusions, etc. També em pot servir per, si ho fiquem en una xarxa, buscar informació ràpida, en recordar-me del treball, etc. Hola, acabem d'escoltar en Jan Marín, 11 anys, alumne de l'escola Rerinàs. Parlem clar sobre ensenyar i aprendre. Avui conversem amb la Maria Casanovas. Ella, com tants mestres anònims, és discreta i constant. Enraonant amb la Maria, t'adones que practica la humilitat perquè sap escoltar i aprendre quan escolta. Entrar a la seva aula ja és tot un esdeveniment. Si t'hi fixes, a les parets hi ha documents, xarxes de relacions, gràfics, imatges, una documentació que insinua tenir una funció comunicativa sobre el que aquesta classe està pensant i aprenent. Documents, tots ells elaborats per l'alumnat en col·laboració amb la mestra. Aquests documents narren situacions de la vida que es dona en aquesta classe. Situacions que vinculen desig d'aprendre, preguntes, explicacions, processos cognitius, pensaments... I estic segur que moltes emocions. N'estic segur perquè, com a mestre, sé que aprendre comporta un seguit d'emocions. Unes que animen, altres que encallen i has de superar. En definitiva, aquella emoció d'aprendre que genera satisfacció i coneixement sobre la feina feta. Una de les 4 parets de l'aula està ocupada pel que la Maria anomena una xarxa de relacions. Al bell mig destaca amb lletres grans la pregunta «Com podem fer una torre alta en paper?» Llegint-la, m'adono que la pregunta és tot un problema matemàtic. A més, un problema dels de veritat. No es tracta d'allò tan comú que trobem als llibres de text o a les fotocòpies de moltes aules, que només consisteix en descobrir quines dades hi ha i com operar amb elles per donar un resultat. Aquest problema exigeix que els alumnes pensin, imaginin, decideixin i s'atreveixin. És evident que sempre pensem utilitzant allò que sabem. Aleshores és quan apareixen els dubtes importants. Però continuem amb la descripció. De la pregunta surten línies. Una va cap al títol Idees prèvies, on a sota hi ha els diferents esbossos que han elaborat els alumnes per parelles. Al costat de cada esbós hi ha la fotografia dels autors. Al costat hi ha una fotografia de tota la classe amb el títol Compartir, posada en comú, i a sota un altre títol que diu Què hem de tenir en compte per fer la segona torre? A sota d'aquest títol hi ha la llista següent: alçada, estabilitat, tamany del paper, tipus de paper, base... Passejant per les línies que surten de la pregunta inicial, o derivades d'aquestes, un es fa la idea de la quantitat de continguts matemàtics, històrics, geogràfics i d'altra mena que han abordat aquests alumnes de cicle mitjà. Sistema decimal, torres i edificis del món, mesura, les nostres torres inclinades, un mapa mundi. La disposició de les taules i les cadires, els instruments i artefactes que hi ha en aquesta aula també diuen molt, ja que són elements funcionals pensats perquè la classe esdevingui un laboratori de relacions, pensament, manipulacions, indagacions, lectures, converses, escriptures i representacions diverses. Tot plegat em situa en una classe en la que es respira molta relació entre persones, objectes, idees, errors, artefactes... En definitiva, veig que l'aula de la Maria Casanovas esdevé un espai simbòlic, on l'alumnat aprèn i construeix la seva identitat com a alumne i com a ciutadà. La Maria ens parlarà del treball globalitzat, de planificar,
dels canvis en l'alumnat, d'inclusió, també del seu rol de mestre, de com ha esdevingut la professional que és avui i de que fer de mestre és cansat, però que ho fa amb molta il·lusió. Vull destacar un aspecte important de la seva manera de fer. La Maria sap que una de les seves funcions és obrir al món als seus alumnes, que descobreixen possibilitats, aplicacions i comprensions. També sap que a classe té alumnes que porten motxilles d'informació, uns amb més, altres amb menys i alguns gairebé gens, però que, llevat de bloquejos o certes malalties diagnosticades, tots ells i elles són capaços d'imaginar i també d'escoltar per imaginar. Aquest coneixement sobre el seu alumnat facilita a la Maria fer propostes de treball carregades d'intenció perquè els alumnes aprenguin continguts importants, alhora que troben sentit allò que fan, de tal forma que, en aquesta classe, en lloc de fer el que volen, els alumnes volen allò que fan. Soc la Maria, fa 18 anys que estic a l'escola de Rellinars, vaig començar fent d'especialista d'anglès i ara fa anys que sóc tutora, a vegades del grup dels més grans, a vegades dels grups dels mitjans grans, en una escola rural amb alumnat barrejat de diferents edats. Hola, Maria. Hola, David. Estic content de tornar-te a trobar. Sí. Sé que tu també has dedicat bastants anys a participar en grups de mestres, reflexionant sobre el que feies, no? Jo he viscut al costat teu el teu progrés i la teva transformació com a professional, també, no? Sí, és cert. Sí. Sí. Podries explicar una mica aquest procés? Bé, sí, clar, jo vaig acabar la carrera, em va tocar, vaig trobar oposicions, vaig venir a treballar a Rellinars i em vaig trobar, doncs, això, en una escola que començava de nou, amb algunes persones molt líders que tenien una mirada d'una educació molt diferent a les escoles que jo havia estat treballant com a interina i com a substituta, això, amb una mirada com molt globalitzada de l'aprenentatge, que ara està com una cosa més que tothom n'hem sentit a parlar, però fa gairebé 20 anys enrere el treball globalitzat o el treball per projectes o el que no estigués tot compartimentat per matèries era com una mirada molt diferent. I jo i les 4 persones que vam arribar, totes d'una edat similar, totes amb el que havíem viscut fins llavors molt diferent, bé, doncs com amb això, amb uns ulls com unes taronges de què fan, què diuen aquesta gent. I res, això, després d'anar això, sí que se'ns va plantejar això, moltes oportunitats de poder participar en grups de treball de l'ICE de l'Autònoma, de fer grups de treball entre nosaltres, d'explicar-nos molt què passava a les aules i molt també de compartir aula. Jo penso que quan més he après és quan he tingut l'oportunitat d'estar amb algú que controlava aquest treball més global a dins l'aula i poder veure com realment és possible, tot i tenir alumnat de diferents edats, plantejar-se reptes per mi molt complexos i que cadascú trobés el seu camí per poder-los solucionar. Jo penso que això per mi sí que va ser una novetat. I bé, al cap dels anys, que ara ja en fa molts, doncs bé, no és que ho sàpiga tot, jo encara aprenc molt quan estic a l'aula amb els infants, hi ha moltes coses que no controlo, però el meu grau de por davant dels reptes és molt mínim. Abans, si no ho tenia tot controlat, a mi em generava molt estrès. Entrar en una aula sense saber ben bé què passaria, com aniria una conversa, o què em sortiria d'això, de boques dels infants o de reptes, això em generava molt estrès. Ara, actualment, no. Actualment puc entrar en una aula tenint clar què vull fer jo durant aquella hora o hora i mitja, i sense saber què passarà al cap de 10 minuts, si estaré canviant d'activitat, si és que m'haurà sortit alguna inquietud que jo no preveia, si la conversa se n'haurà anat molt cap a una altra banda, i com reconduir, com fer, perquè realment tothom no estiguem tots fent el mateix al mateix moment, que això també és un repte. Tornaries a la manera de fer
que tenies quan vas arribar a l'escola? No, perquè era molt avorrida. Jo fins llavors havia treballat com a màxim 2 anys a la mateixa escola. Però no perquè no hi estigués a gust a l'escola, perquè fer un tercer any implicava tornar a repetir el mateix. Exactament el mateix, amb les mateixes fitxes, el mateix. I era com molt avorrit, i jo m'avorria a l'aula. Ara no, fa 18 anys i cada any jo crec que no hem repetit. Puc haver fet coses similars, perquè al final la manera de treballar és molt similar, però de treballar exactament el mateix, impossible. Escolta, has parlat de treball globalitzat, de projectes... Sí. Consideres que els nens s'aprenen amb aquestes maneres de treballar? Sí. O que és perdre el temps? Hi ha qui diu que és fer macramé. No és veritat. No és veritat, però també depèn de com s'entén aquest treball per projectes, Si es fa bé, que també conec a molta gent que no el fa bé, jo penso que és un treball com molt lògic, o sigui, és un aprenentatge molt lògic pels alumnes, per l'alumnat, perquè les coses a la vida real tampoc estan seccionades. No hi ha un dia que aprens matemàtiques, un dia que aprens llengua, un dia que escrius, un dia que llegeixes, sinó que la teva vida fas moltes coses i els aprenentatges es viuen per mi com molt vinculats els uns als altres. Tu vas al metge i et diu alguna cosa i et dona un medicament i aquí parlaràs de matemàtiques, però a la vegada també has de saber com és el teu cos i a la vegada has de poder saber llegir una recepta i has de saber escoltar i entendre el que t'està dient. Per tant, els aprenentatges són sempre molt més complexos que una cosa sola. Sí, però diuen que fent-ho així s'aprèn superficialment. Depèn. Clar, és que depèn també del mestre i de les expectatives que hi ha. Jo penso que hi ha molta feina al darrere. Si allò està molt ben pensat i el docent hi ha dedicat les hores que pertoca, es pot treure molt profit. Abans, quan t'explicaves, em feia la sensació que tu vas a classe amb les mans a la butxaca sense saber què vols que aprenguin els nens. No, tot el contrari. Jo planifico en un principi tots els filons, que aquesta paraula la vaig treure de tu, tots els filons que em pot permetre... Jo la vaig treure d'un mestre de Menorca, imagina't. Doncs jo te l'he copiada. O sigui, d'una pregunta o d'alguna cosa del currículum que a mi m'agradaria abordar a l'aula, intento buscar tots els filons que allò em pot permetre. Llavors n'hi ha alguns que acabaran sent reals a l'aula i d'altres que pel motiu que sigui no acabaran esdevenint. I d'aquí cerco informació, miro vídeos, escolto, llegeixo, m'informo i planifico el que a mi m'agradaria que passés. I llavors el dia a dia amb els infants és el que realment passa. A mi m'agradava quan tant el Xavi com tu i la Carme em parlàveu de la diferència entre fer un viatge planificat a fer un viatge, doncs a mi allò em va quedar, no? Jo a l'aula, per mi és un viatge que sé on vaig, que sé tot el que puc visitar, però que m'adapto a les condicions meteorològiques, si avui estic cansada, però no em deixaré res important perquè tinc clar el que vaig a visitar, però no porto un guia ni un autocar on em diuen avui farem això, sinó que de tot el que puc visitar d'un país m'he prèviament informat per poder veure el que realment m'agrada i escoltar a la gent que viu allà i em pugui dir, ostres, aquest restaurant val molt la pena. Clar. Escolta, m'ha cridat molt l'atenció quan abans em deies que notes que de fa aquests 18 anys a ara els alumnes han canviat molt. Sí, han canviat, jo no sé el per què, perquè jo no hi entenc del per què, però sí que fa 10 anys enrere a les aules passaven coses diferents. També hi havia, segurament els infants estaven més atents o tenien més curiositat per allò que passa i tenien més capacitat d'atenció. Ara costa molt cridar l'atenció dels infants perquè escoltin, perquè s'escoltin entre ells, perquè allò que estem fent generi una certa inquietud dins seu. Això ho he notat una diferència i no per un volum d'infants, perquè quan vaig engegar tenia més infants a l'aula que ara, per tant no és la quantitat d'alumnes sinó el tipus d'alumnat. No sé si són les pantalles que tenen un poder que els mestres no tenim d'atenció, si és que són alumnes també que estan molt acostumats a decidir ells el que volen fer, quan ho volen fer, de quina manera ho volen fer,
I a l'aula ben bé no és així, perquè a l'aula vivim en comunitat i, per tant, ens hem de poder entendre entre tots i hi ha d'haver uns límits marcats entre nosaltres. No és que ningú ens els marqui, és que nosaltres hem de poder marcar-nos aquests límits, perquè a mi allò que tu has fet em pot molestar, no? I els hi costa conviure en societat, i a les aules són petites societats, i costa. Escolta, també hem estat parlant, no, d'un alumne d'inclusió que tens, no? Sí. Com ho vius, això? Bé, no massa bé. O sigui, D'entrada, tu ets una persona inclusiva o no? Sí, home, clar. I estàs per la inclusió dels alumnes? Sí. Vale. Sí. I evidentment, tenint dos cursos per aula, tu ja entres en un... O sigui, que els infants tenen les dificultats que tenen, siguin més grans o més petits, i comptes. Però realment cada vegada m'adono que hi ha més infants amb més diagnòstics i amb més dificultats, on el departament et diu sí, d'acord, però aquí venen i ja t'espaviles, i el que també et diuen des del departament és que acabis fent coses que per mi no són inclusives, i això em costa, no? De tenir infants en una aula de cicle mitjà o cicle superior fent coses totalment a part del que fan la resta, no sé si això és massa inclusiu. A la meva mirada no ho és, però això és el que et diu el departament, que és que no poden fer això, per tant han de fer un altre, però estan a dintre de l'aula. Bé, no sé si és políticament correcte o no, però ho veig complicat de gestionar amb un sol mestre a l'aula. Tu creus que amb 2 mestres ho solucionaríeu, això? Jo penso que els mestres no tenim formació per atendre segons quines necessitats a l'aula. O sigui, tenim formació per entendre que hi ha criatures que aprenen de diferent manera, però amb problemes o amb dificultats o amb síndromes o amb segons què no tenim prou bagatge. Jo no tinc formació en educació especial. Llavors a mi em manca saber realment a aquella criatura què li puc jo aportar perquè aquesta criatura aprengui igualment. Potser no aprendrà igual que els altres, que tampoc ho pretenc dels altres, que tothom aprengui el mateix. Ja sé que no aprenen el mateix, però que hi hagi un aprenentatge sí. I com fer perquè aquestes criatures se sentin que formen part d'un grup, perquè formen part del nostre grup, i a la vegada poder donar-los el que ells necessiten, que són diferents del que necessiten els altres. Aviam, si t'entenc, el problema que tu veus és que tenir un alumne en el que tu t'hagis de plantejar que no aprendrà el que els altres aprenen, però que estarà convivint amb els de la classe, el que també et planteja interrogants aquesta convivència, perquè a vegades pot ser que tampoc sigui real aquesta convivència. Aquest és el problema que veus. Bé, perquè clar, la gent, els que hi entenen o els que teòricament a mi m'haurien de guiar, per mi tenen una mirada com molt poc inclusiva, no? Perquè a vegades és que potser, com que no pot estar fent el mateix que els altres, doncs potser estaria bé que tingués un racó dins l'aula perquè estigués fent altres coses. Clar, no sé fins a quin punt... Això no ho trobes inclusiu. Clar, jo per mi no, que tenir una criatura totalment aliena del que estan fent la resta del grup en un racó de l'aula, llegint un llibre o fent un trencaclosques, per mi no és inclusiu. Per mi inclusiu és que estigui fent el mateix que els altres al seu nivell, però que estigui intentant fer el mateix que els altres, per què no? Però, clar, com que les limitacions que pugui tenir jo tampoc en soc massa conscient, doncs, i sense suport ni sense mans, clar, però costa. Potser, si ara ens ho mirem des del punt de vista de la criatura, dir, clar, aquesta criatura, en lloc d'estar aquí a la classe, estigués en un grup que tots fossin com ella, potser seria pitjor, no? Clar, sí. Tinc una companya que sempre em diu, Maria, només el fet d'estar dins de l'aula, o sigui, amb infants de la mateixa edat, ja és ser inclusiu. I per tant intenta que faci, i és aquí hem escoltat, intenta que faci el mateix que els altres al seu nivell, però no t'hi posis pedres al fetge. Exacte, no m'hi puc amoïnar per no arribar, perquè no tinc mans per arribar a aquesta persona i a tota la resta, perquè els altres infants també necessiten de mi, sense excloure-la en cap moment d'allò que estigueu fent. Escolta, i tu continues il·lusionada amb la teva professió? Sí, molt. A mi m'agrada. O sigui, que estic cada cop més cansada, És cert que a nivell psicològic
cansa, és estressant, però a mi m'agrada molt i continuo fent el mateix que feia i segurament ara hi dedico més hores perquè com que tinc més clar què faig, doncs puc dedicar-hi més hores perquè això em permet reflexionar-hi més, preparar-m'ho millor i estar més convençuda que quan arribi a l'aula allò que he plantejat tenir, no puc dir un 100% assegurat l'èxit, però sí que un 80%. Llavors, em fas pensar en una cosa que a mi fa anys que m'agrada, que estic pensant perquè veig que l'administració no li sap donar solució, no? I és que els mestres i els profes hauríem de ser com investigadors de la nostra pròpia acció, no? Per tant, tot això que parles tu de reflexionar i de planificar vol dir temps que puguis dedicar professionalment i amb dades abans d'estar a l'aula amb els alumnes, no? Sí. Consideres que, tal com està considerat el teu horari avui dia, tens temps per fer això? No, que va, ni molt menys, ni el calendari. Perquè, clar, nosaltres dedicàvem gairebé 15 dies al setembre només a planificar què passaria a les diferents aules de l'escola. Tots fèiem aquest pla de treball, aquesta planificació, quins reptes els hi podem plantejar, com, de quina manera, i tot això són moltes hores de dedicació, David. Ara cada cop comencem el curs abans i donen per fet que no passa res, no, sí que passa. Començar el curs abans vol dir que els mestres no han tingut temps per pensar què ha de passar durant el curs. I això se li dona molt poca importància. També deu ser perquè hi ha moltes escoles que cada any deuen fer el mateix i no tenen aquesta necessitat que tinc jo de tenir temps per pensar què faig. Arribat al punt, és el juliol, que és quan tinc temps per fer-ho, que començo ja a planificar el curs següent sobre paper per poder una mica començar el curs amb una certa tranquil·litat meva de dir, d'acord, no tindré temps de fer-ho a l'escola, però els infants no en tenen culpa. I els alumnes són ells que els hi expliques i, per tant, poder-los donar, per mi, la màxima, no sé, el que es mereixen. Molt bé, Maria. Escolta, ha estat un gust xerrar amb tu, D'acord, igualment, David. No sé, no conec a la consellera, si no li proposaria que et donés alguna medalla o alguna cosa. Sí, home, no em mereixo cap medalla, no. Hola de nou, la Xivi amb vosaltres per relatar aquesta visita a la Sagrada Família, aquest repte artístic que ens vam proposar com a escola per iniciar aquest camí de situar i representar l'art en el nostre entorn. La preparació de la visita de la Sagrada Família no va ser només un viatge físic, sinó un recorregut interior. Des de l'aula d'art van començar un procés per compartir sabers i donar sentit a través de l'art, des de la fluïdesa d'una pedra i un llapis, deixant-nos guiar per ells com si fossin mestres silenciosos. Les mans de l'alumnat des d'I3 fins a tercer van dialogar amb l'argila. Des d'aquest contacte amb la matèria vam imaginar formes impossibles, com l'hiperboloide, aquesta figura no arreglada que revoluciona l'arquitectura i que la Sagrada Família es converteix en un pont entre la terra i el cel. Durant la visita vam habitar l'espai, escoltar, observar, moure'ns, pensar i compartir dins un lloc travessat cada dia per més de 15.000 persones. Vam descobrir la catedral com un instrument viu, amb campanes i orgue, amb llum que es transformava a cada pas. Una arquitectura que no vol ser més alta que Montjuïc, que s'atura davant d'aquest Déu que recorda la mesura humana. En tornar vam reconnectar amb tot allò que havíem viscut a la setmana següent. 3 situacions d'aprenentatge van prendre forma.
les maquetes com a pont entre passat i present, els camins simbòlics que ens porten cap a l'abstracte i finalment una instal·lació col·lectiva a l'ull d'escala de l'edifici de l'Espai d'Art feta amb restes i rastres del contacte de l'argila que s'havia trencat, que havia passat el temps, que havia canviat, però que ara, en panells de paper, representàvem aquests camins, aquestes arrels, aquests laberints que havíem habitat la setmana anterior a dins la basílica. Així doncs, aquesta obra final és un homenatge al procés compartit, a l'assaig i a l'error, al reciclatge i a la transformació, com la Sagrada Família. Nosaltres seguim en construcció. Una comunitat que aprèn amb tu que ens escoltes i que crea amb les que hi som i es transforma amb totes a través del diàleg amb la matèria, la llum i el temps. Fins aviat. Arribem al final. Si t'ha agradat, clica i comparteix. Aquest capítol ha estat possible gràcies al grup Xiula, als alumnes de l'Escola Samuntada, al Joan Marín, alumne dels grans de l'Escola Rellinars, a la Maria Casanovas, mestra de l'Escola Rellinars, al Xaivi, mestre de l'Escola Samuntada, i a qui us parla, David Vilalta Murillo. Gràcies i fins al proper capítol.